Pepa la porqueta. Hola, em dic Pepa. Us presento en Jordi, el meu germanet. Ara ve la nostra mare. I ell és el nostre pare. Pepa la porqueta. Anem a la platja. Avui la Pepa, en Jordi i els pares van a la platja. La Pepa i en Jordi s'ho passen la mar de bé. Quantes coses que portem! Quan ens n'anem, hem de procurar no deixar-nos res. El parasol, la cistella, les tovalloles, les galledes i les pales i la pilota de plàstic. Molt bé. Ara, abans que comenceu a jugar, posarem una mica de crema. Fa molt de sol. Per això es posen crema la Pepa i en Jordi. A veure si bota bé, aquesta pilota. Sí que bota bé. És molt divertit jugar amb la pilota. Queda't aquí. Ara tu em tires la pilota i jo l'he d'agafar. Ara tu, agafa-la. Ara, pla, en Jordi és massa petit per agafar la pilota. No passa res, home. Teniu ganes d'anar-vos a banyar una estona? Sí, jo em vull banyar. Vine, que et posaré els braçals. Au, ja està. Fas molta patxoca amb aquests braçals, eh? Ara jo, ara jo. Ja està. Ara ja ens podem ficar a l'aigua. Visca! Està gaire freda? Gens ni mica, si està molt bé. Ja n'hi ha prou. Si has sigut tu el que has començat. Ara potser sí que ja n'hi ha prou. Ui! Que divertit! A mi m'agrada molt la platja. A la Pepa i en Jordi els agrada molt anar a la platja. I als pares també. Pepa, Jordi, voleu jugar amb les pales i les galledes? Sí, sí, ara venim! Tinc una idea, pare. Et podem enterrar amb la sorra? D'això... Sisplau, sisplau! D'acord. Visca! La Pepa i en Jordi enterren el pare a la sorra. Ja n'hi ha prou. Ja està. Ara no et podràs escapar. Se m'està escalfant el cap. Em podeu posar el barret de palla? No ho sé. Si ho demanes bé, sí. Sisplau, em podeu posar el barret de palla? Oh, i tant que sí, ara mateix. Ara sí. Penso que faré una mica de becaina. I ara t'ensenyaré a fer castells de sorra. La Pepa i en Jordi fan castells de sorra. Primer s'ha d'omplir la galleda de sorra. Així n'hi ha prou. Ara s'ha de girar de cap per avall i picar-la una mica. Ara ja la podem aixecar. Mira quin castell! Un castell de sorra. Mira castell! I un altre castell de sorra. Pepa, Jordi, ens n'hem d'anar. Vigileu que no us deixeu res. Abans de marxar, mirem que no ens deixem res. Les tovalloles, la cistella, el parasol i la pilota de plàstic. Ho hem agafat tot? Jo em penso que ens deixem alguna cosa. És veritat, ens deixàvem el barret. El pare! Ens deixàvem el pare! Oh, tens raó, una mica més i ens deixem el pare. Què? Una mica més i marxem i et deixem aquí a la platja. Sort d'en Jordi que hi ha pensat. Quina sort que he tingut, si no m'hauria quedat aquí.